Aquests són poemes de llibre inèdit Era, que sortirà ben aviat, i aquest diu 634. He fendit l'aire amb l'artritis de la ser, i està dedicat a Bartomeu Fiol i Lluís Calvo. La diferència entre el sagrat i el profà és una qüestió tècnica. No creure en Déu, però fer-lo eriçó, perquè punxi els genitals dels incrèduls.